Tothom sap jugar, però molt poca gent sabria dir què fa el joc tan diferent d'altres activitats humanes. La filosofia del joc intenta respondre aquestes preguntes i la Núria Sara Mires n'és una experta. El joc és una activitat que nosaltres fem per ella mateixa. És una activitat lliure, per la qual nosaltres entrem en un món que és creat només pel joc, no? Un espai limitat, un temps limitat, perquè ens comporta un sentiment entre tensió i alegria. I, a més, és una activitat que nosaltres som conscients tota l'estona que és diferent de la vida quotidiana. No vol dir que sigui del tot irreal, no? Però és una cosa diferent. O sigui, podem separar el que és la nostra funció a la vida diària del joc. Jo tendeixo a pensar que els animals s'hi juguen. I penso, tot i que no és el meu camp, que el joc té una funció dins l'evolució, no? El que no sabem és si els animals saben que juguen, que és una cosa diferent. Jo penso que si observeu animals, sobretot els mamífers petits, no? En qualsevol espècie, veieu que tenen comportaments que nosaltres podríem dir que són lúdics, perquè juguen amb les coses, amb les potes, juguen amb els elements, juguen entre ells, no? El que nosaltres no sabem és si ells són conscients de jugar. O sigui, que podríem parlar aquí de diferents nivells evolutius, i la psicologia el que ha estudiat és com, no? El joc és una part fonamental i necessària perquè adquirim certes destreses. No? També podríem dir, home, de cert punt, els nens petits tampoc ho saben que juguen, però juguen, no? Perquè és important que ho facin perquè, doncs, adquireixin certa coordinació motora, perquè entenguin operacions una mica més complexes. Segurament el joc és una eina molt més fàcil, un instrument natural molt més fàcil per adquirir aquestes competències que són essencials per la supervivència que una altra cosa, no? Una cosa que ens costés esforç. En canvi, si és una cosa que ens agrada pel plaer de fer-la, no? Segurament ho interioritzarem molt més que no pas si ho fem sense voler. Adquirim certa consciència del món social on vivim a través del joc, adquirim també la consciència de certes normes morals a través del joc. I, en aquest sentit, el joc té una funció pedagògica fonamental. És per això que també cada cop es parla més de gamificació, no? Que és portar el joc a l'àmbit del treball, a àmbits on realment doncs, fa un segle era impossible pensar que això podia ser lúdic. Després hi ha una altra funció, que és la del descans. No? El joc és el descans. Hi ha un filòsof que té una expressió molt bonica que diu el joc és l'oasi de felicitat. Necessitem parèntesis, no? I això és la funció que compleix el joc, en aquest món que és tan seriós i tan greu. No? I això és sobretot la funció que té en els adults. No? Els adults si juguen és sobretot per descansar. Necessitem el joc per complementar la vida humana, no? Per realitzar-la. No? Els romàntics pensaven que el joc, el gaudi estètic, servia per això. Però en el joc també hi ha un component d'evasió i aquí és on arriba el terreny de la patologia. No? A vegades, quan el món es fa molt insuportable, hi ha qui troba el seu refugi, el seu asil en el joc. El que passa és que aquí ja tornem a creuar la línia, no? El joc va molt dels límits que es dibuixen, però els límits que a vegades també s'han de posar. Quan un està en una patologia, el joc ja no és una cosa que fas lliurement, el joc és una compulsió. I quan alguna cosa és compulsiva, ja no pots estar jugant, perquè si no pots abandonar el joc, no jugues. No? I aquí jo penso que entrem en un terreny que ja té a veure també amb la societat com a tal, no? amb el tipus de societat en què vivim, que fa que alguns individus siguin molt més vulnerables a la seducció, no? Dels jocs o d'activitats que podríem considerar tòxiques o de les drogues o, no? o conductes de risc, no? Que estan també ja, diguéssim, a l'altra banda del joc. No? El joc ja ha abandonat la seva funció quan nosaltres no podem dir surto del cercle màgic i torno a la meva vida. No? És més fàcil aprendre sempre, no? En un entorn on ens sentim segurs, no? I el joc és un entorn on realment, no? Ens estem divertint i ens sentim segurs, però sobretot per provar estratègies noves. No? El joc ens posa en una situació diferent, no? On entrem en relació amb els altres jugadors, no pel que som en la realitat, no? Sinó en un context que pots crear de nou i pots definir regles noves. I, per tant, pots provar fins on pots estirar les teves intuïcions morals, no? I les teves expectatives sobre com són els altres en una prova, diguéssim, en un experiment que, en principi, no té conseqüències per a la teva vida, però que després pots aplicar a la teva vida. No? O sigui, ets capaç d'anar molt més enllà dels límits de la vida quotidiana i això
et permet tornar d'una manera diferent, d'una manera transformada. Això és una cosa que el joc ens pot proporcionar. En tot cas, crec que la imaginació humana és molt potent, no? I que s'han de fer proves d'aquest tipus, no? Perquè això ens permet aprendre i ampliar els horitzons, que sempre és bo, no?